Benvenido a tothom. És un gran plaer ser aquí amb tots vosaltres I estic molt emocionada amb la ponència del bosc, la veritat. Doncs, us volia dir que, bueno, en primer lloc, com més es desenvolupen les noves tecnologies, més petit realment es fa el món I més es distorsionen les distàncies. Perquè per moltes I moltes persones que viuen al centre d'Andorra la Vella, Barcelona es percep com a molt més a prop que, per exemple, al cim del pic de la Font Blanca. Aquell que ha anat a Nova York I ha tornat no percep haver cobert una distància tan gran com una persona que ha participat a l'ultratrail d'Andorra I l'ha acabat. Les úniques distàncies que percebem correctament són les que hem cobert a peu. I tot I així hem de reconèixer que vivim en un món obsessionat amb les mides. Vaig néixer al país més gran del món. Us ho dic I n'estic orgullosa. I que consti que soc plenament conscient del perquè de la seva grandària. És tan gran perquè en un moment donat uns senyors molt espavilats I militarment potents se les van enginyar per conquistar territoris enormes. I si no haguessin sigut tan despietats amb la població de les terres que se suposava que no eren de ningú, doncs no es tractaria del país més gran del món. Allà on hi ha un país molt gran, doncs hi hauria ara més països. Però, clar, ara, doncs, és el més gran del món. És gran. I com qualsevol persona nascuda al país més gran del món, he crescut amb la idea que la mida sí que importa. Que la mida és una de les coses més importants que hi ha. Si ets gran, ets bo. Quan érem petits, a la coral cantàvem una cançó que deia «El meu país és ample, té molts boscos, camps I rius». La paraula gran s'associa amb la bondat. Dels bons escriptors se'n diu grans escriptors. El teatre més important d'òpera I ballet que hi ha a Rússia és el gran teatre, el Bolshoi, que és la paraula que significa gran. El diccionari de la llengua catalana, el gran diccionari de la llengua catalana, defineix la grandesa com l'elevació moral, la dignitat, l'acció pròpia d'homes que excel·leixen en força I en riquesa. Senyors, sou grans. És bo. Com qualsevol persona nascuda al país més gran del món, he crescut amb la curiositat I tendresa per les coses petites. Allà, darrere les muntanyes, hi ha un país petit, deia l'altra cançó popular, l'art de la meva infància. País petit, qui m'explicarà on és? País petit, on l'ànima s'omple de llum, on sempre és primavera. Un país petit on m'espera la felicitat. Com hi somniava jo, amb aquell país que és petit, on ningú és tan pobre que es mor de gana, on l'opulència no és cruel amb la misèria, on tothom es coneix pel seu nom, tothom és important I ningú passa desapercebut, on les coses estan fetes a la mida de les persones I és més fàcil tenir cura d'elles. A la presentació d'aquesta ponència, si la llegeu a la web, us deia que qualsevol pàtria se somnia completa, encara que sigui molt gran. Però la pàtria que és petita se somnia completa en tota la seva completesa, sense trampes. I penses, és el meu país I el conec tot. La mida importa. És clar que és bossa gran. Té avantatges I té inconvenients. Quan un país és gran, és més probable que esdevingui ingovernable. És més difícil tenir-lo sota control. És clar que és bossa petit. Si un dia venen 10.000 turistes, ja estem contents. Les lleis es fan tenint en compte els requeriments del territori I per això és fàcil que el país es converteixi en un laboratori perfecte per la ciència social, educacional, fins I tot empresarial. Abans he dit que les úniques distàncies que percebem com a... en la seva realitat, vull dir, són les que es poden cobrir a peu. I per un caminant, per un vianant, un excursionista, un aventurer, Andorra és un país de mida perfecta. La pots recórrer de dalt a baix I somiar-la completa. Talment com somiava la seva petita pàtria, el gran poeta de la Terra del Vallès. El fet que un país de territori petit I població petita tingui estructures d'estat com els grans també té avantatges I inconvenients.
L'inconvenient principal és la dificultat de treure les millors ments i les millors mans a la nostra terra. Tradicionalment, la política d'ocupació ha facilitat la immigració de la força de treball poc qualificada. Els treballadors qualificats, en canvi, emigren. Un lloc petit, protegit per les muntanyes, ha d'anar molt amb compte per no esdevenir el refugi de la mediocritat. I per no ser-ho, per obrir-nos al món, últimament es parla molt d'obrir-nos al món, hem de pensar en clau altruista més que en clau de guanys financers. Hem d'intentar remodelar el nostre petit país perquè sigui més amable, més còmode per a aquell que el visita, encara que tot això no ens aporti guanys immediats. Sense gastar ni guanyar grans quantitats de diners, hem d'intentar reinventar-nos a nosaltres mateixos per arribar a ser nosaltres. Hem de sobreviure al temps de la crisi intentant que la gent que ens vingui a visitar vulgui tornar a veure'ns. L'avantatge d'un país tan petit com el nostre és que la contribució de cada persona que s'hi fa es nota i és important. Una cafeteria, un restaurant, una perruqueria, una botiga que ofereix un bon servei s'arriba a conèixer de seguida. 150 persones que es reuneixen al mateix lloc són multitud. Però no és fàcil assegurar la innovació, la competència, el progrés en un lloc on molts negocis estan a les mans dels monopolis i un empresari petit ha de lluitar per la seva supervivència. La mida importa i l'hem de tenir en compte. Si arribem a explorar el potencial del nostre país per a l'organització d'esdeveniments internacionals, tant culturals com esportius, hem de parar atenció a la intrínseca necessitat d'especialització d'aquests esdeveniments. No tenim territori ni mitjans per esdevenir la seu dels nous Jocs Olímpics o de grans festivals teatrals o cinematogràfics. No tenim grans estadis, museus, universitats o biblioteques, ni tenim enormes cinemes o teatres d'òpera i ballet. Els nostres escriptors, compositors, pedagogs, polítics, artistes, artesans, dissenyadors, enginyers, astrònoms, editors, arquitectes, no tenen reconeixement mundial comparable amb el que tenen els representants de les mateixes branques de l'activitat humana procedents dels països del nostre entorn. Som petits i per això hem d'intentar ser singulars, ser nosaltres mateixos. Ni Suïssa, ni Espanya, ni Rússia en miniatura. Andorra, que s'expliqui a si mateixa, sense por, sense ressentiment, sense retrets, en la seva bondat, en la seva lletxó, en la seva història present i passada. La nostra relació amb els visitants històricament s'ha modelat com una relació comercial. La presència dels turistes que no compren o que no compren gaire ens és més aviat estranya. Per normalitzar la nostra relació amb l'entorn, potser s'hauria de pensar en fer-se sentir còmodes a les persones que no gastaran més de 30 euros al dia, a les persones que no venen a comprar, sinó que venen a veure'ns, a gaudir de la natura, a ser espectadors d'un esdeveniment esportiu o una actuació d'un dels esbarts, a participar en una festa popular, a visitar una biblioteca o un museu especialitzat, a intercanviar experiències educatives amb les escoles. No ens podem limitar a vendre joies i rellotges a aquells que venen a ingressar diners. Som un país comercial, i això em sembla molt bé. Però no podem limitar-nos a ser un país exclusivament comercial. Un país gran no pot fer-ho, però tampoc no hauria de fer-ho un país petit. La mida importa. Ho sabia Aristòtil quan deia que un polis ideal hauria de poder-se veure en la seva totalitat des del cim d'una muntanya i que tothom hi hauria de poder conèixer el caràcter dels altres. La mida importa perquè com més petit el nostre país, més solidaris esdevenim amb aquells que viuen al nostre costat. Però de cara al món on les distàncies cada cop semblen més curtes, on la informació viatja d'un extrem de la Terra a l'altre en un instant, ja no podem amagar-nos darrere les fronteres, darrere de l'avantatge competitiu creat per unes lleis restrictives i antiinnovadores. No podem optar a tenir una situació privilegiada degut a la nostra situació geogràfica. Les distàncies s'han escurçat. El món, en tant tan gran, s'ha fet petit i estem oberts a tots els vents. És un moment difícil, crític, és un moment interessant. I si som honestos amb el món i honestos amb nosaltres mateixos, sabrem crear un món millor per a tots, països petits i països grans.